Emma, tu t'he d'explicar una cosa, però no és una maldat. Ah, a veure, l'Enric Lucena, mira, l'Enric Lucena i jo portem fent aquest programa 4 dies. Sí, és el 4 programa. Enhorabona, per cert. Ens coneixem de la ràdio de fa molts anys. I té un problema amb una foto. Veure, Enric, què et passa? Us explicaré una bonica història. No em poseu la foto encara, companys de realització. Però tens un minut, eh? David, posa'm una música nostàlgica. Corria la primavera del 1999, quan fèiem un programa de ràdio, Fran, jo i uns altres companys que en aquell moment treballàvem plegats, i vam convidar a Emma Viladasau, que en aquell moment era el sex símbol de Catalunya gràcies a Eulàlia Monsolís. Era Eulàlia en aquell moment. Era Eulàlia Monsolís, sí, en aquell moment. La vam convidar i tot l'equip, després de l'entrevista radiofònica, es va fer una foto amb l'Emma. Tothom es va fer la seva foto amb la meva càmera. Just quan em va tocar a mi fer-me la foto amb ella, jo també estava enamorat de la senyora Monsolís. Algú darrere meu, poseu-me la foto, si us plau, companys. Algú darrere meu me la va espatllar. Me la va espatllar en tots els sentits. Perquè, primer, la càmera, que era una càmera de poca qualitat, va agafar foc al Fran, no a nosaltres. Nosaltres sortim desenfocats. La càmera ja sabia el que feia, Enric. I a més, nosaltres estem cremats i jo porto molts anys amb aquesta foto clavada al cor. Perquè el Fran, mireu-lo, em va espatllar la meva foto amb Emma Viladasau. Ella ha canviat menys que tu, però doncs Emma, espero que hagi millorat això, és any 99, són més de dues dècades sentint jo tinc històries, històries d'aquesta foto i avui estem els tres junts una altra vegada. Sí. Per tant, jo et demanaria, Frank, que posessin solució a aquest tema. Molt bé, què vols fer? Què vull fer? Que em facis una foto amb l'Emma de cent. Ah, que te la faci jo. No, que ens la faci algú. O que la reproduïm, però que ens enfoquin a nosaltres. Molt bé. Què vols fer, tu? No, jo si vols faig l'imbècil de nou. Fem la mateixa foto 20 anys després. Escolta, l'Àlex, tu voldries fer amb mi... El de darrere, no? Aquell que es descrit. Fem els dos al darrere. Però que ens enfoquin a davant, no? Que no tornin a enfocar darrere. Mira, va, Ortega, tu fas la foto. Val. Tu fas la foto. Vinga. Anem aquí davant, anem a reproduir-la. Atenció, eh? No sabeu com descansaré. Però has canviat moltíssim. Sí. Estàs més alt. A veure, és probable. Igual, tu vens amb mi i fem els dos. No, tu i jo hem d'estar en primer terme. Però tu has de posar-te allà, Ortega. Ah, clar, l'altre lado. No tenim llum aquí. No, com sempre, veus? Tindran llum ells. Vosaltres heu de venir aquí, fer-ho i nosaltres per darrere. Així. A veure, déjame mirar el... I posem cara... Más cerca, estava más cerca. Espera. I vosotros dos detrás. Mira, Àlex, la publicarem a l'Instagram del programa, eh? Però quiero desenfocaros a vosotros. No, hombre, no! He hecho tres, cuatro, va, hay cuatro. Ho tenim? Ho tenim? A les xarxes del programa. Ho tenim? Ho tenim?